Cecil, explica'm una mica per què has decidit viure en un habitatge cooperatiu. El motor principal va venir fa 3 anys, quan em vaig separar i després d'anar saltant cada vegada que la meva vida canviava en la recerca de nous pisos a Barcelona, amb tot el que això comporta de lloguer, de despeses, de mudances i tal, i anar veient com això era cada vegada més insostenible de portar cada 2-3 anys, i davant de la impossibilitat també de poder-me permetre la compra d'un pis a una ciutat com és Barcelona, em vaig plantejar dues coses: o me'n vaig al camp o busco alternatives de models d'habitatge, a veure si n'hi ha, i les desconeixia, i vaig anar a parar a Sostre Cívic. Sostre Cívic és una cooperativa d'habitatge que des de fa més de 15 anys es dedica a difondre i a promoure una alternativa d'accés a l'habitatge, que és l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Aquest solar és de l'Ajuntament i l'ha cedit durant 75 anys. Explica'm com funciona això. Efectivament. Mira, això va començar quan l'any 2016 l'Ajuntament de Barcelona va treure a concurs diversos solars a la ciutat. Sostre Cívic s'hi va presentar a diversos solars i uns mesos després va guanyar amb el projecte de la Balma, que és l'edifici on som, aquest solar ubicat al Poble Nou, i un altre solar ubicat al barri de Roquetes, a Nou Barris, que és l'edifici de cirerers que estem construint a dia d'avui. Des del 2017 comencem a treballar diferents agents, és a dir, les persones sòcies que vindran a viure aquí, sòcies de la cooperativa Sostre Cívic, l'equip d'arquitectes, un equip de facilitació, l'equip tècnic de la cooperativa, per fer realitat el lloc on estem ara, que és un edifici amb 20 habitatges de règim cooperatiu. Estem dins del teu nou habitatge, no? Sí. Aviat vindrem a viure. Sí. Suposo que molt contenta, sí, d'entrar. Molt, sí, sí. Jo tinc ganes de que es pintin parets i de començar a posar realitat i coses meves aquí dintre, però sí, molt feliç. Què estan, de lloguer o de compra? Doncs cap d'aquestes dues coses, no? Quan pensem en l'accés a l'habitatge, sempre pensem en aquesta doble possibilitat i no és l'única. Aquí el que tenen les persones és el dret a utilitzar aquest habitatge. I com es resol això a nivell contractual? Tenen un contracte de cessió d'ús. Aquest contracte és estable i de forma indefinida. Per tant, no està subjecte a les lleis del lloguer, de que cada X anys es pot revisar, canviar condicions, fer-te fora del teu habitatge. Aquí una de les apostes és que puguis construir el teu projecte de vida de forma estable, però a la vegada pots marxar quan ho consideris oportú. També em preguntaves, les persones que venen aquí fan una aportació de capital social que està entre els 25.000 i 35.000 euros que la fan a la cooperativa. Això representa aproximadament, entre totes les persones que ho posen, no arriba al 20% del que costa tirar endavant tot això. Per això tenim un finançament de la banca ètica que ens ha permès fer realitat això. Què passa amb aquest capital social? Les persones el posen i en el moment en el que la seva vida canviï i vulguin marxar, entrarà una altra sòcia a ocupar el seu lloc, que posarà aquests diners, i per tant a la sòcia que marxa se li retornen. Per tant, és un capital retornable. A partir del moment en què comencen a viure i paguen les quotes mensuals, que és la quota d'ús, que sí, seria el més assimilable al lloguer i on s'inclouen, evidentment, doncs, la part de retorn d'aquest préstec bancari, però també les despeses dels espais comuns. Explica'm una mica quins espais comuns heu decidit que hi ha d'haver-hi i una mica això, com ho heu decidit? El procés de decisió és un procés de creació inicial amb l'ajuda inestimable dels arquitectes. Vam arribar a la conclusió que una planta baixa seria comunitari i després, perquè no tot es reduís a la planta baixa ni al terrat, a cada planta hi hauria un petit espai, només entre la planta, cooperatiu i col·laboratiu i compartit. Quins usos en farem? Doncs no ho sé, perquè la vida està oberta i potser ara dic que el menjador estarà aquí, però acabarà estant allà. Els espais compartits, en principi, sí que tenen una planificació d'un espai, doncs, més de biblioteca, un altre espai més de cos, un altre espai més de cures, però amb l'obertura aquesta de, a mesura que anem vivint, els espais poden anar canviant de funció i de... Sí, de una funció. Casa viva, no? És una casa viva. Un edifici viu. Exacte. No?